L'aigua és l'element essencial de la vida. La innovació és el progrés. A Aigües de Barcelona els combinem tots dos, amb les persones al centre, per fer de les ciutats un millor lloc per viure. Per assolir-ho, tota la companyia, amb la col·laboració de Cetaqua, el nostre centre tecnològic, treballa en base a 6 línies d'actuació. Recursos alternatius per augmentar l'eficiència dels recursos hídrics i la sostenibilitat del planeta. L'impacte del canvi global per mitigar-lo. Gestió eficient d'infraestructures, treballant per xarxes intel·ligents que a través de sensors detecten fuites o l'envelliment de les canonades. Medi ambient i salut, per avaluar el risc de contaminants i noves tecnologies de tractament. Aigua i energia per millorar l'eficiència energètica i produir energia verda. I la gestió de la demanda de l'aigua, amb implantació de la telelectura i la reducció de la petjada hídrica. Per treballar-les durant el 2021 hem fet un esforç en innovació de 4,7 milions d'euros en 70 projectes, executats en col·laboració amb 138 empreses i 67 universitats, entre d'altres grups de relació. També hem participat en 13 congressos i produït 7 publicacions científiques. Entre els projectes del 2021 en destaquen Ecobast Besòs, que millora l'avaluació de la composició i caracterització dels cribratges per determinar el potencial calorífic, reduint el cost entre un 30% i un 42% i un 20% l'empremta de carboni. Vulnerability, per detectar amb anticipació col·lectius en situació de vulnerabilitat. Doma, un model sobre els orígens i les barreges d'aigua a la ciutat de Barcelona. Tron, que permetrà controlar el potencial de formació de trialometans en temps real. NetAge, per determinar l'edat desconeguda de canonades per tal de renovar-les. Amb 5 ajuntaments de l'àrea metropolitana hem co-creat el Portal Obert Municipal, que posa a disposició dels ens locals una quinzena d'indicadors de servei en un únic portal. També hem impulsat els Labs d'Innovació, un entorn amb recursos especialitzats, focalitzat en casos d'ús, que ja ha donat els seus primers fruits amb el Lab 3D, on s'exploren les possibilitats de la fabricació additiva. Durant el 2022, el Lab Clients generarà coneixement per a caracteritzar el comportament de la demanda. I el Lab Digital Twins replicarà en digital la xarxa de transport. Aquestes accions requereixen del talent dels ecosistemes intern i extern i per això la Direcció d'Innovació i Coneixement ha unificat les seves xarxes d'intraprenedoria en una, Influencers, a fi d'augmentar l'impacte a través dels diferents equips àgils que la conformen. Estarà gestionada amb una metodologia pròpia. I és que el progrés és un dels trets que ens identifiquen a Aigües de Barcelona i que ens permet millorar la vida dels ciutadans a través dels nostres serveis. Amb l'impuls de l'aigua, canviem el futur. Aigües de Barcelona.